En primer lloc, vull agrair a totes les persones que han fet possible la jornada d'avui. I també vull agrair a tots i totes els que heu decidit avui, que és el Dia Internacional contra la Pobresa, ser aquí per escoltar-nos. Moltes gràcies. A manera d'introducció diré que tots sabem que l'execució penal ha experimentat els darrers anys, com deia el Carles Soler, una transformació important i ha estat marcada per l'impuls de polítiques orientades a la millora de la qualitat de la nostra intervenció. Molts dels que som aquí, treballadors socials, sabem que les intervencions des dels serveis socials han d'anar dirigides, i això també coincideixo amb el Carles Soler, a millorar les condicions de vida dels entorns familiars, relacionals i socials a les persones que atenem i que estan complint una condemna privativa de llibertat. I a més sabem de primera mà que les conseqüències de l'empresonament s'extenen a aquests entorns familiars i en concret als joves i als menors que en formen part. La literatura especialitzada científica diu que la separació d'un nen dels seus pares, un menor, d'un jove dels seus pares a causa d'un empresonament, té conseqüències immediates, com per exemple el sentiment de culpa, de vergonya, cert sentiment d'estigma, també hi ha una davallada sovint del rendiment escolar i, com deia el Carles, fa pocs dies presentaven aquesta recerca on les famílies manifestaven, hi havia una dada molt important, que les famílies manifestaven que en el 60% que els seus vincles familiars s'havien afeblit. Llavors, es tracta de menors, de joves, que presenten unes mancances determinades derivades de l'absència del rol parental, derivades de l'absència del seu pare o de la seva mare. I són unes necessitats que cal atendre i que sovint passen desapercebudes tant en les polítiques penitenciàries com socials, obviant que l'atenció a aquestes joves i a aquests menors són garantia pel futur de la nostra societat. Davant d'aquesta constatació, molts serveis penitenciaris europeus van decidir dissenyar, implementar plans estratègics de famílies que abarquin tot el que és el procés penal, des de la detenció fins més enllà de la llibertat definitiva. I aquests plans estratègics de família, que inclouen multitud de coses, inclouen unes mesures destinades a facilitar la continuïtat de l'exercici del rol parental de les persones que estan complint una condemna amb una presó. I aquesta, sempre i quan vull dir que la relació entre pares i fills sigui saludable, d'acord? Això ha d'estar clar. I aquesta fita és una fita que nosaltres tenim pendent de desenvolupar, penso. Ara bé, voldria dir que dintre del nostre àmbit de tractament podem consensuar que aquesta mesura podria encabir en el nostre paradigma d'intervenció, que és la gestió del risc. I m'explicaré. El sistema d'avaluació del risc és un sistema que ens permet als equips de tractament detectar quines són les necessitats d'intervenció sobre aquells factors criminògens que han portat aquella persona a cometre aquell delicte. Per tant, la presa de decisions dels equips passa per l'avaluació d'aquestes necessitats i per valorar la capacitat de la persona i del seu entorn familiar per fer-hi front, sobretot en escenaris de risc. Per tant, no és desmesurat pensar que l'exercici de la responsabilitat parental pot ser una mesura protectora per a aquests factors de risc, com per exemple la irresponsabilitat o la manca de perspectives de futur.
però aniré una mica més enllà. Les teories del desistiment del delicte sostenen que la persona ha de fer un procés vertebrat en tres eixos, que és el social, el personal i el laboral, a fi de que pugui construir noves oportunitats i construeixi una nova identitat no delictiva. Crec fermament que l'exercici, el facilitar l'exercici del rol parental incideix de manera transversal en aquests tres factors. I per tant, si acceptem aquest argumentari que estic exposant ara en aquest moment, els centres penitenciaris haurien d'incloure en els seus plans general d'activitats propostes d'intervenció i experiències pràctiques innovadores que suposin la continuïtat de l'exercici del rol parental, tant en medi tancat com en medi obert, amb la col·laboració de serveis de salut, d'escoles, de serveis socials, de departaments dedicats a la protecció de les famílies i de les entitats socials, a fi de crear una xarxa amb un objectiu comú, que és preservar i garantir el desenvolupament dels entorns familiars i dels menors que en formen part. Conseqüentment, aquestes pràctiques innovadores haurien de ser considerades, des del meu punt de vista, de primer ordre, prioritzades en el nostre model penitenciari. Un model de rehabilitació que, com sabem, té el seu eix vertebrador la col·laboració amb les entitats socials, perquè entén que el procés de reinserció és un procés de responsabilitat col·lectiva, que ens fa falta la participació de tot el capital social del territori i dels agents que en formen part. I hem de dir que, malgrat la col·laboració inestimable de Creu Roja i de Niños Sin Barreras, hem d'aspirar a desenvolupar aquesta col·laboració, anar més lluny. I dic tot això sota aquesta farrafada perquè ara fa 3 anys vaig formar part d'un grup de relacions familiars d'Europris. Europris és una organització que està focalitzada en l'estudi dels diferents sistemes penitenciaris europeus. I la seva tasca és recollir conclusions i recomanacions d'aquests grups de treball amb l'objectiu de difondre les idees clau entre les diverses administracions penitenciàries europees i amb els diferents òrgans europeus. Està finançada per la Comissió Europea. I el grup de relacions familiars professionals està format per diferents professionals de tota Europa i per dues entitats socials que estan aquí sota, que és COPE i BUF, que estan dedicades a la protecció dels drets dels menors i dels joves, de pares i mares que estan complint una pena privativa de llibertat. Bé, clar, viscut aquesta experiència, jo tenia, no només tenia el desig, sinó el deure de compartir aquesta experiència amb vosaltres perquè tingués sentit tot això. I per tant, vaig proposar fer aquesta jornada, però la meva aspiració, entendreu que no acaba aquí, sinó que aspira a que la nostra direcció general consideri seriosament totes aquestes propostes pràctiques que ara us explicarem. I incloure's aquestes propostes, com ja he dit, en un pla estratègic de famílies que considero urgeix elaborar previ un estudi del nostre context i de les nostres necessitats com a país. Per tant, el considero un repte irrenunciable si volem estar a l'alçada dels estàndards europeus en aquest àmbit. Per tant, farem un breu resum del document que va elaborar aquest grup i el presentarem. I dic presentarem
perquè comptem amb la presència de la Tuija Muyen. Ella és una treballadora social finlandesa i ha format part d'aquest grup de treball i ha representat Finlàndia. No amago la meva satisfacció que ella sigui avui aquí. Vull donar les gràcies. Però el meu desig passa perquè la meva satisfacció que jo estic sentint ara sigui proporcional a la vostra vés la nostra presentació. Bé, la Tuija és treballadora social, té estudis en psiquiatria infantil, en psicologia, en abordatge de risc des de la perspectiva del treball social i també està qualificada com a formadora de programes. Està especialitzada també en intervenció en programes de delictes sexuals. La seva experiència professional passa pels seus inicis amb seguiment de llibertats condicionals i el 2011 passa a desenvolupar tasques de supervisió per professionals, tant individuals, a nivell individual com grupal. També supervisió per respondre davant de situacions de risc i de crisi i a més col·labora en la planificació i la coordinació de programes de violència de gènere i domèstica des de la perspectiva dels menors. A partir del 2013, ella passa a treballar en un centre obert, que ja us explicarà ella on treballa, i des del 2016, en aquest mateix centre, passa a ser instructora i supervisora de la preparació i el seguiment de les llibertats definitives, i també la preparació i la supervisió de les visites familiars. També supervisa la cooperació amb la xarxa de serveis socials i entitats del tercer sector i realitza intervenció directa tant amb homes com dones que han comès delictes violents. Jo us encoratjo al final de la presentació a fer-li un munt de preguntes perquè teniu una oportunitat única. I després de presentar el meu treball, la Tuija presentarà un programa que es diu Let's Talk to Children, que bé, de totes les experiències que vaig tenir la sort de sentir i de veure, vaig pensar que aquesta ens podia afegir una qualitat en la nostra metodologia de les nostres intervencions a l'hora d'apropar-nos als pares, que és els pares i les mares que estan en presó i que tenen fills. Voldria dir que el sistema finlandès té els seus punts forts i els punts dèbils, com els nostres, però és una societat que posa a la persona en l'eix de les seves polítiques socials i en especial els joves i els menors perquè té molt clar que són el futur de la seva societat. Bé, el grup es va reunir 3 cops presencialment. La primera vegada va ser a Croàcia, aquí tenim una sessió de treball i va ser organitzada pel Ministeri de Justícia croata. Aquí vam rebre de la nostra coordinadora l'encàrrec d'analitzar com les diferents administracions penitenciàries europees contemplaven la intervenció i la protecció dels sistemes familiars i en concret del suport i el seguiment dels fills i filles i joves que en formen part. Per fer aquesta anàlisi, el grup va considerar que calia identificar 5 pilars per fer aquest estudi i va formar aquests 5 pilars, que són els d'equipaments, el del seguiment comunitari i la relació amb les entitats socials, les comunicacions i la informació als centres penitenciaris, la intervenció als programes i la formació del personal que hi treballa. Llavors, la segona trobada, amb aquesta trobada també vam determinar la metodologia de treball i vam determinar una CAP del grup. La segona trobada va ser a Helsinki el 2017 i l'objectiu d'aquesta trobada va ser revisar exhaustivament el primer esborrany d'aquest document. Vam revisar els continguts, la forma, vam proposar millores, no? I també amb aquesta trobada el grup va tenir l'oportunitat, on treballa la Tuija, de debatre aspectes, doncs, com implementar un pla estratègic de famílies, si fa falta o no tenir un referent, un coordinador de menors i joves als centres penitenciaris, si cal que els nostres serveis tinguin un servei de counseling per a aquestes famílies o no,
De quines estadístiques comptem amb les famílies, sabem quines dades tenim i com millorar la freqüència i la qualitat de les visites familiars. La tercera trobada va ser aquest any, el passat mes d'abril, a Viena, i aquesta trobada es va desenvolupar en el marc d'un taller, d'un workshop, on el grup va presentar el document. Aquest workshop va tenir 5 parts diferenciades, una primera que va ser unes recomanacions del Consell d'Europa sobre els drets dels menors, una segona part que va ser sobre programes d'intervenció en famílies, una tercera part va ser la col·laboració amb les entitats, com s'havia de definir. La quarta va ser els plans estratègics familiars, que van quedar clar que necessiten una recerca inicial, que necessiten un enfoc multiagència i que han d'establir uns estàndards de qualitat de la intervenció de la protecció de les famílies. I per últim vam presentar nosaltres el document. Aquí teniu els links tant del document com dels documents que es van presentar en aquesta jornada, per si algú es vol endinsar. Serà en anglès. I bé, com haureu pogut veure, aquest document va més enllà dels treballadors socials, perquè emplaça tot el sistema penitenciari, no només a nosaltres. Però és veritat que també en alguns moments nosaltres som protagonistes d'aquests plans, no? Perquè, entre altres coses, nosaltres som uns professionals que assessorem i orientem a les famílies envers els problemes que sorgeixen derivats de l'empresonament. La primera part la presentarà la Tuja i és relativa als equipaments. Què fem amb els equipaments? Primer pilar. Visitar els equipaments i les estructures físiques. En aquest pilar hi ha un acord en tots els països per endolcir o suavitzar l'ambient d'aquesta visita a les presons. Suavitzar aquest entorn de visites per als nens, tenint en compte les experiències i la mirada dels nens, és necessari trobar un nou equilibri entre la seguretat i la comunicació i minimitzar l'impacte sense deixar de tenir en compte el que significa una presó. Les millores en els equipaments i el mobiliari per a l'adaptació als nens poden minimitzar l'impacte i ofereixen una oportunitat única per un compromís més significatiu amb les famílies. Les propostes per estudiar són centres penitenciaris que tinguin una àrea recreativa apropiada pels nens. Això en les visites a fora, a l'aire lliure. Les enquestes mostren clarament la necessitat de facilitar zones de lleure adequades i segures pels nens dins del marc de la presó. El desenvolupament de centres perquè la família s'hi pugui quedar durant un temps, una casa familiar separada. En aquests centres es poden facilitar aquest tipus de cases quan els familiars viuen lluny i venen a visitar el seu parent. Això els permet passar uns quants dies junts i també això permet que els professionals puguin observar la dinàmica d'aquestes relacions familiars. El desenvolupament de les unitats familiars mixtes. És la possibilitat que els menors puguin estar amb els seus pares quan estiguin complint la seva sentència i això ha de ser neutral tant si es tracta d'homes com de dones. Millorar l'espai de l'entorn que minimitzi l'impacte de la ruta d'entrada per les visites amb senyals o signes o indicacions que han de seguir els menors que els distreguin del fet que estan passant per espais de seguretat, per exemple, empremtes de colors en el terra i dibuixos a les parets de camí cap on van. Apreciar la possibilitat
o tenir en compte la possibilitat, obrir-se la possibilitat que els oficials o els vigilants del departament de visites es vesteixin d'una manera diferent, sobretot quan se celebrin dies amb la presència de nens i els interns, el dia de la família, el dia del rei, el dia del pare, el dia de la mare. Les bones pràctiques suggereixen que els llibres, que les jocs, que les joguines per nens de totes les edats haurien d'estar disponibles a les àrees d'espera dels centres penitenciaris en totes les zones que els nens hi puguin estar. Es necessiten jocs, joguines i llibres per totes les edats. Després, la introducció de noves visites grupals familiars que siguin monitoritzades per les entitats socials responsables. L'objectiu de la interacció grupal entre els presoners i els seus fills. També vam fer una proposta de material didàctic pel que fa a les visites. Un joc de memòria per promocionar la relació positiva entre nens i pares, una guia pels jocs, llibretes on poden explicar el que fan amb els seus pares a la presó, i això podria ser una bona manera d'incentivar els nens que se'ls dona bé el dibuix. Hem analitzat. El segon és el seguiment comunitari i les relacions amb les entitats socials. Bé, aquest pilar es va dividir en tres parts. Una que és la col·laboració amb les escoles des dels serveis penitenciaris, l'altra és la col·laboració amb les entitats socials i l'altra, l'última, seria la relació amb els serveis socials bàsics i especialitzats. Pel que fa a la relació amb les escoles, jo només voldria destacar un programa que es diu Programa Club de Deures. És un programa que es fa conjuntament amb l'escola del jove, del nen o la nena, i on el pare o la mare poden passar temps fent els deures junts o llegir un llibre que el nen tingui per llegir a casa seva, com a deures, no? Llavors, això forma part del programa individual de l'intern i es du a terme sempre prèvia coordinació amb l'escola. Aquest programa inclou videoconferències amb l'escola per seguir les tutories quan l'intern no pot sortir i dona continuïtat quan l'intern està a medi obert. Per tant, per dur-lo a terme, calen instal·lacions als centres penitenciaris preparades per aquest objectiu, però el pare o la mare es pot sentir, diguéssim, involucrada en l'educació del seu fill. Hi ha alguns programes d'aquest Club de Lleures que afegeixen una acció, diguéssim, de sensibilització, i és que fan entrades als centres penitenciaris de manera regular amb grups de mestres que tenen al seu càrrec doncs, nens que estan a la presó, i els fan fer recórrer el mateix recorregut que fa un nen. I quan acaben, doncs, tenen una sessió grupal on els s'emplaça a sentir com ells s'haurien sentit si haguessin hagut de fer aquest recorregut. I també se'ls emplaça a pensar què és el que poden fer des de les escoles per a aquests nens, aquests joves. De fet, una ONG a Alemanya ha desenvolupat un mòdul d'ensenyament per a les escoles a fi que puguin crear un debat a l'aula per abordar i sensibilitzar aquesta situació. Pel que fa a la col·laboració amb les entitats, que era el segon bloc, diré que bé, hi ha multitud d'entitats arreu d'Europa que estan, diguéssim, especialitzades en la protecció de les famílies, dels joves i dels menors, no? Però voldria destacar tres pràctiques, que seria una seria doncs els tallers, que nosaltres ja fem aquí, tallers per pares. La segona, moltes ONGs doncs fan conferències, es dediquen a fer conferències per sensibilitzar el tema educatiu. I la tercera és el que ha dit la Tuja, que és elaborar aquest material didàctic per estar al vis-a-vis. Com per exemple, doncs, hi ha entitats que elaboren llibretes on el poden pintar amb el seu pare, on explica què fa el seu pare a dins de presó, la seva mare, i poden fer-ho conjuntament al vis-a-vis.
Bé, hi ha altres experiències doncs, que aquí en tenim, com per exemple doncs, el seguiment dels acompanyaments als nens als centres quan els seus pares no poden fer-ho. També hi ha experiències del tipus de crear una bona pràctica que hi ha en alguns països, és crear espais de seguretat per preparar aquest jove, aquest menor, per dir-li que el seu pare entrarà a presó. I està dut per personal especialitzat, on ja es fa en un entorn doncs, segur i guiat, perquè consideren que és important com i quan donar aquesta notícia als joves i als menors. Bé, voldria dir que pel que fa a les entitats de la col·laboració amb les entitats socials, nosaltres també fem grups de famílies en col·laboració, fem grups de famílies, fem grup de famílies amb famílies interns i fem grups de famílies interns i amb entitats socials que col·laboren amb nosaltres, no? Que suposo que l'última ponència ho explicaran. Per tant, nosaltres també tenim aquesta col·laboració. I també nosaltres estem pensant en aquest moment com cercar de manera per fer de manera efectiva la representació de les famílies a les taules de participació. I també com aquestes famílies poden participar dintre del marc de seguretat en el model de participació i convivència. D'aquí estem. Pel que fa al tercer bloc d'aquest pilar, que és la col·laboració amb els serveis socials, diré que bé que els treballadors socials ens trobem en situacions molt complexes, d'habitatge, desnonament, problemes de salut, angoixes, dificultats econòmiques, impagaments que han de fer front, preocupacions pel fill, l'escola... Llavors, davant de tota aquesta complexitat, molts sistemes penitenciaris europeus han desenvolupat protocols de col·laboració conjunta dels serveis socials penitenciaris amb els serveis socials bàsics, els serveis socials especialitzats i els serveis de protecció als menors. Per tant, ells saben com, qui ha de fer què i com han de treballar conjuntament per la inserció d'aquesta persona. En alguns països, potser la Tuja ho podrà explicar, està regulat per llei. O sigui, això és una obligació, la coordinació amb els serveis socials. I sobretot tenen molta cura quan hi ha menors. Vull dir, llavors ells han de posar-se en contacte immediatament i assegurar-se que en aquell entorn familiar els nens estan bé i minimitzar l'impacte de l'ingrés a presó. Bé, pel que fa al tercer pilar, que és el de comunicacions i informació, bé, en tant som un servei públic, atenem a ciutadans, la informació i la comunicació a les famílies és un element clau, especialment també en el moment de l'ingrés. Hi ha algunes pràctiques europees que milloren aquesta informació. Per exemple, establir punts forts d'informació per a les famílies amb professionals especialitzats que sàpiguen canalitzar adequadament els dubtes i les demandes de les famílies. Bé, la recerca a la que referíem abans diu que cal millorar aquesta informació, assenyalava aquest punt. Alguns països han desenvolupat aquests punts com un edifici adjacent al centre penitenciari, on és un espai acollidor doncs, per abans o després de la visita i on també doncs, tenen informació dels serveis i de les entitats que se'ls poden ajudar. Una altra pràctica europea que millora la informació a les famílies és tenir pantalles de televisió grans als espais, a les entrades, als halls, als vis-a-vis de comunicacions, on se'ls dona a les famílies informació bàsica, general, però també informació sobre les activitats que s'estan fent al dintre del centre penitenciari. I també quines entitats col·laboren amb el centre i també quina implicació tenen. Una altra mesura per millorar la informació és tenir terminals informàtiques per informar els familiars al seu mòbil de quan hi ha hagut un trasllat d'un intern, quan hi ha hagut una hospitalització de la seva, del seu familiar, amb una informació inicial bàsica de què fer.
I sobretot l'horari de visita que tenen. Recordar, els diu, se té una visita, tal dia, i fins i tot a vegades també els diuen quin espai tenen assignat aquell dia. Com ens envien whatsapps pels metges, doncs el mateix. Bé, i en relació a la comunicació, destacaré tres pràctiques. Una, nosaltres estem desenvolupant, que són les videoconferències o Skype, els vis-a-vis. Molts països ja tenen una videoconferència o un Skype familiar com una forma normal de vis-a-vis, una forma normal, i sobretot tenen molta cura en que aquest vis-a-vis coincideixi, per exemple, en l'aniversari dels seus fills o d'ell, o amb algun event familiar important que ells vulguin compartir amb la seva família, no? Una segona pràctica és un mètode molt, molt senzill i divertit, que és quan surten és una retroalimentació bàsica, quan surten del vis-a-vis, doncs apreten si han estat contents o no, i tens un feedback d'aquella visita. I, per últim, alguns països han desenvolupat en les seves webs espais dirigides als joves i als menors. Espais on hi ha entrevistes dels professionals que hi treballem, on se'ls explica des de la perspectiva del menor què és el que estem fent amb els seus pares, amb les seves mares. També se'ls fa una descripció del procés de l'entrada al centre, què es trobaran quan entrin. I també tenen un lloc on ells poden fer preguntes de sobre dubtes que tenen i se'ls contesta amb un marge de 3 dies. I bé, pel que fa a l'anàlisi dels programes d'intervenció, hi ha multitud de programes sobre famílies arreu d'Europa, però jo voldria destacar un programa de famílies que es fa a Holanda, als Països Baixos, on aquests serveis penitenciaris van emplaçar els estudis als universitaris que acabaven el seu grau de fer propostes d'intervenció, de programes d'intervenció en famílies. Bé, hi va quedar-ne un escollit i el van començar a implementar l'any 2016. I en aquest programa, doncs, les persones tenen l'oportunitat de tenir un espai dintre de la presó amb aspecte de llar on desenvolupar conjuntament el rol parental i parlar sobre la criança dels seus fills i també desenvolupar competències parentals. També serveixen aquests espais per clarificar i mediar a vegades la situació de conflicte que puguin tenir. I també se'ls encoratja, doncs, a gestionar la seva economia, com què poden fer per millorar, doncs, les seves despeses, una mica de la seva gestió diària, no? Però el que pretén, doncs, és generar intervencions que promoguin la responsabilitat de totes les parts. És evident que portar a terme aquest programa, que ara jo resumeixo molt, per famílies, cal adaptar espais i normatives, atès que calen espais amb un centre penitenciari tancat amb un ambient familiar. També aquests programes, que està dut a terme per personal especialitat però liderat per treballadors socials, desenvolupa el treball en xarxa, de manera que una vegada acabat aquest programa a dintre pugui el medi comunitari tenir continuïtat. I també treballa en col·laboració amb les entitats socials. I bé, pel que fa a l'últim pilar, que és el de formació dels professionals, a nivell europeu s'emplaça a la recomanació de que els treballadors de l'administració penitenciària rebin formació de com treballar des de les perspectives dels menors i dels joves. També emplaça a fer un manual sobre com treballar amb la perspectiva dels menors i també emplaça a la formació de millores en el procés de les visites. I aquí, doncs, acaba el nostre treball. Moltes gràcies. Espero que us hagi agradat.